evitar que es torni a produir la situació de les imatges, escales mecàniques i ascensors de la part més alta del Carmel fora de servei a causa d'una avaria. És el que vol prevenir l'Ajuntament amb la posada en marxa d'un pla de renovació d'aquests elements fonamentals per la mobilitat a peu als barris de muntanya de la ciutat. El que volem és que els veïns tinguin la infraestructura i la puguin fer servir, i el que no ens podem permetre és tenir la infraestructura, haver fet la inversió i que aquesta infraestructura no funcioni. La intervenció se centrarà en districtes amb barris de muntanya, permetrà millorar el funcionament d'escales mecàniques que s'espatllen sovint, com per exemple les de la Baixada de la Glòria al nord de Gràcia o les del carrer de Costa Bona, del barri de Ciutat Meridiana, a Nou Barris. La renovació vindrà a més acompanyada de noves inversions en elements de mobilitat per a vianants. Una de les coses que volem potenciar i promoure és la instal·lació de més ascensors i més escales mecàniques i rampes. El consistori respon així a una de les queixes veïnals més recurrents dels darrers anys. Un dels moments més crítics a Horta-Guinardó va ser l'estiu del 2018, quan diversos ascensors i escales mecàniques van estar setmanes sense funcionar a causa d'avaries reiterades.